aquells d'allà, aquests 4 no, però la darrere porta un arbre de cista allà baix, eh? Sí. Escolta, esta barca dius tu que va carregar i Jo tinc màxim 8. que en va 300. Home, podia carregar potser un xiquet més, però no. Aquesta barca és doble gran que esta, això és un... Esta barca és de les barquetes la més xicoteta que Ahí n'hi hi ha. ha una més xiconiua. Això és un barquet, això són barquets, això no són barquets. Ah, potser que n'hi ha, Lluís! Com va? A disfrutar. Para que te pinches, para que te pinches. Ferrà, mira! Ferrà, ese és el treball important, Ivan. Ese de... Ferrà i... Josep! Jaqués! Jaqués no. Paco! Però va fina, eh? Ja no va. Està gran, eh? Això és la Sant Morimenta. No vaig per l'era, eh? De Perrere, que espectacular Perrere. Mira que espectacular Perrere. Mira que espectacular. Mari, fica-li 70. Ai, a veure si te... Mira que fora.